A veure, de debò? Una ampolla petita? Jo en tinc una de mitjana. Ostres! Mireu quina ampolla de melmelada de mel més gegant! Brutal! A la Jane li ha tocat la més petita. Mike, ni se t'acudeixi tocar els meus dolços. Són meus i me'ls menjaré jo. Uau! Quina delícia! A més, es converteix en xiclet. Mike, el teu torn? Em fa feliç començar. Obrim-la, premem-la. Quina fila més bona i que deliciós! En vull més. Em vull veure tota l'ampolla. Sabeu? Mai havia tastat un menjar tan bo. Bé, n'he tret fins a l'última gota. Digues adeu a l'ampolla. Oh, s'ha enganxat. Ai! Mike, què has fet? S'ha enganxat al meu cabell. Oh, no surt. Oh, el meu cabell! Oi, se m'acudirà alguna cosa. Oh, ja està. Oh, ja ha tornat. Mike, no ho tornis a fer. Sou molt divertits. Faré una bombolla. És gegant. Bé, Brady, el teu torn. Genial, obrim l'ampolla. Oh! No funciona gaire! No puc esprémer-la! Ui! Ho sento, nois! Oh, ets un bàmbol! Ha estat incòmode, però tinc una idea! Trucaré a un helicòpter! Hola! Necessito un helicòpter! Aquí el tenim! Tireu la corda! Bé, la lligaré al voltant de l'ampolla. I la pujaré! Caram! Realment han aixecat la meva ampolla gegant cap al cel! I directe a la meva boca! Iuhu! La meva deliciosa melmelada! Que dolç i increïble! Us estimo, nois! Oh, està boja! Què? Un paquet de Pringles tan petit? De debò? What? I tu, què? I jo he tingut molta sort! Espereu, en Brady ha superat a tothom! Estic tan feliç! Tinc un paquet gegant de Pringles! Bé, no tingueu enveja! Jane, comences tu! Bé, sí, em torna a tocar el paquet més petit, però encara hi ha alguna cosa. Què, només una? Això no és suficient! No hi ha res més! Bé, tastem el que tenim. És molt petita, però està molt bona. Mike, el teu torn. De debò? Tastem-ho! Oh, les xips de xocolata són brutals! És la primera vegada que tasto això! És fantàstic! Oh, tenen una pinta deliciosa! Realment en vull una! Noies, crec que tinc un problema! Se m'ha quedat la mà atrapada en un paquet de Pringles! Oh, no la puc treure, noies! Ostres! Què és això? Bé, deixa'm ajudar-te. Jo també t'ajudaré. Oh! Espera! Puc menjar? Una mica. Ai, el meu cap! Oh, no queda res. Oh! Ei! No queda res! Com has pogut fer això? Brady, va! Iuhu! Fem-hi un cop d'ull. Oh, no hi arribo. Ja ho sé, només faré girar el pot. Uau! Mireu totes les meves patates! En tinc una muntanya sencera. I són gegants. Estic flipant. És literalment de la mida del meu cap i és molt deliciós. Genial! Seguim! Espereu! Una idea!
Necessito un got gegant. Us ensenyaré què faré. Perfecte! Trenquem la patata gegant en trossos petits i ho tirem tot a un got gegant. L'hem d'omplir completament amb trossos de patates. Oh, yes? Uau! What was that? I ara, el més interessant és fondre-ho tot. Serà divertit! Aparteu-vos! Mireu aquest llançaflames! Que xulo! Ara tinc un got gegant de xocolata desfeta. Uau! Aquests gots són molt xulos! Hora de beure-s'ho! Mireu la meva palleta tan xula! M'encanta això! Té una pinta deliciosa. Britney, pots compartir? No vull compartir. Aquest got gegant de xocolata és només per mi. No sabia que la Britney fos tan galdosa, però tenim palletes especials i podem beure'ns tota la xocolata a través d'elles. Awesome! Mike, això és deliciós. M'encanta la xocolata. Què? Ostres! On és? No pot ser que m'ho hagi begut tot! Oh, no! M'heu robat la xocolata! Ui! Ens han enxampat! És divertit! Quin dauet de maltesers! Segur que és molt saborós! Què? Visca! Tinc un dau gegant de caramels maltesers! Ostres! Oh my God! Mike! Mira això! Holy moly! Per fi! La sort està del meu costat, però començarem amb la Britney. Bé, a mi em toca el més petit. Oh, yeah? Ja sé què fer. Ostres! Hi ha alguna cosa a dins! És un osset de goma! Això és molt xulo! I increïblement deliciós! Ara tornem a posar la tapa i tastem el dau de xocolata en si. Oh, uau! Això és boníssim! Mike, el teu torn! Va! Oh, sí! Tastem-ho! Ostres! Hi ha Skittles a dins! El meu caramel preferit del món! Oh my! Bé, de moment menjaré Skittles i aquesta palleta especial m'ajudarà amb això. Serà molt ràpid. Que bo! Ara tornem al dau en si. Mireu, l'he trencat i ara tinc un munt de caramels. No. Però no els toqueu. M'ho menjaré tot fins a l'última bola. Bé, ja està. M'encanten els maltesers. És el torn de la Jane. Visca! Per començar, trencaré aquest dau. Uau! Espereu, nois! Uf, pesa molt. Vigileu-lo, però no us el mengeu. Esteu pensant el mateix que jo? Núvols de sucre! Una muntanya sencera! És increïblement deliciós! M'encanta! És tan tou i bo... Ei! Què esteu fent? Que bo! Uau! I és molt gran! A mi també m'agrada. Bé. Per què us mengeu el meu caramel? Oh, se n'ha adonat! Sou els meus amics. Us demano que no us el mengeu. Encara que, d'acord, tinc un dau sencer de llaminadures. Oh, deliciós! Gràcies! Uau! Un pirulí de pastís petit! Que bonic! I tu, què? Uau! Bé, jo tinc un pirulí de pastís mitjà. També és bonic. Què? Jane? Sí, jo en tinc un de gegant. No, la Britney és la primera. De debò? Visca! Té una pinta molt apetitosa.
I és deliciós. Però això és tot. Qui és el següent? Oh! No, no, no. És el meu torn, Jane. Fem una mossegada. És molt bonic per dins. Jo també el vull tastar. Oh! És el meu torn? Sí! Deixa'm tastar el meu pirulí de pastís gegant. Oh, realment pesa molt. No el puc aixecar. Oh! Man. No funciona. Bingo! Clar, el puc tallar. Bé, serrar no és fàcil, però ho puc fer. Oh! Realment ho he aconseguit. Té una pinta preciosa i és molt saborós. Oh, que bo! Yummy! El podem tastar? El meu pirulí de pastís? Bé, d'acord. Moltes gràcies, Jane. Ets la millor. I realment deliciós. Bon profit, amics. Uau! És un cubell sencer de bombons malteses. Però un moment. Mireu això. En Mike en té un cubell sencer i la Nit en té un de gegant. Oh, Déu meu, increïble! Comencem amb la Wednesday. Per què tinc el més petit? Ja ho sé. Tinc un tub especial. Puc aspirar tots els dolços i ni tan sols embrutar-me les mans. Fàcil i deliciós. Genial. Mike, el teu torn. D'acord, és el meu torn. Jo també tinc una cosa. Mireu això, una cosa xula amb tobogans. Podré menjar-me ràpidament tots els maltesers. Serà increïblement interessant. Deixeu-me que us ho ensenyi. He muntat un tobogan gegant. Ara posem els bombons maltesers aquí i mireu com baixen. És superdivertit! Uau! Provem-ho! Nyam! Fem-ho una altra vegada! Oh, és genial! Increïble! What was that? Nyam, nyam, nyam! Com mola! Oh, em sembla que ja està. Una mica trist, clar, però... És el torn de la Nit. Som-hi! Sí, ho provaré. Són gegants! Que deliciós que és! Què? Vols que en comparteixi? Amb tu? Sí, ara! És meu! Definitivament no estic d'humor per compartir. D'acord. Agafaré tots els maltesers jo mateixa. Hem de fer el forat correcte a la taula. Llavors, ho aconseguiré. Fent servir el nostre llançaflames, cremant-lo i... ja ho tenim. Què? On són els meus bombons? Wednesday! Te'ls has menjat tots? Com has pogut? Haguessis hagut de compartir. Pots acabar-te aquest. Carai, quin paquet de cereals més petit. Oh, la Wednesday en té un de normal. I la Nit en té un de gegant. Mireu això! Un paquet de cereals gegant. Increïble. Mike, començarem amb tu. Se m'ha acudit una idea brillant. Puc menjar cereals en una taula petita en un plat petit. Abocarem-ho al nostre bol. És genial, oi? Primer hi posem els cereals. Després hi tirem una mica de llet per sobre. Això serà realment deliciós. Ho hauríem de provar com més aviat millor. I anem amb la cullera. Nyam!
però un àpat petit s'acaba ràpid. Oh, deixeu de riure. Em netejaré i és el torn de la Wednesday. I tant. Ja m'he preparat un plat i una cullera. Abocant els cereals al bol, afegint-hi una mica de llet. Perfecte. Cosa... No em vull embrutar les mans. Oh, que bo. Són bons, tot i que són de colors. Oh, mare meva! En vull més! Gràcies, cosa. Adéu. Anit, és el teu torn. Let's go! Genial! Com em puc menjar aquest paquet gegant? Ah, ja ho tinc! Se m'ha acudit una idea brillant. Ara vinc! Oh, espereu-me! Was that? Bé, el bany em vindrà perfecte. No tinc un bol gegant, però tinc una banyera gegant. Abocant la llet directament allà dins. Segur que en tinc prou per omplir tota la banyera fins a l'última gota. I ara hi podem posar els nostres cereals. Que bonics i de colors que són! Increïble! N'hi ha moltíssims! I ara tot el que queda és que em banyi allà dins. Entrem-hi! Oh, sí! Podem fer un bany i refrescar-nos! Oh, el meu canet! Okay. No t'ofeguis i posa-te'l. Interessant. Això és boníssim! Canet, en vols? Prova-ho! Oh, quin dònut més petit. És més petit que l'ungla de la Wednesday. La Nit en té un de normal. I en Mike té un dònut gegant. Oh, Déu meu, la Wednesday torna a tenir la porció més petita. Deixeu de riure. Començaré jo primer. El meu dònut és més bo que tots els vostres junts. Simplement el xafem. Ha funcionat. S'ha tornat pla. I ara és de mida més gran. Deliciós. M'agrada molt. Bé, em sembla que ja està. Ara és el torn de la nit. Visca! El meu dònut m'està esperant. És tan bufó! Mireu els meus llavis! Són tan bonics! Mike, què fas? No et faré un petó. Ho sento. Els fideus de colors són boníssims. I ara és l'hora del dònut. Oh, que bé! M'ho vull menjar tot! Nyam, nyam, nyam! Bé, now it's my turn. El meu dònut és gegant. Hem de mesurar-lo. Entès. Se m'ha acudit una idea. Oh, ho sento, Wednesday. No em vull embrutar. All right. Tallem-ne un tros petit. Awesome! Uau, que bo! En vull més! Mike, t'has de donar pressa. Les noies estan cansades d'esperar. Oh, ja havien marxat. Bé, què hi farem? No necessito ningú més que el meu dònut. Substituirà els meus amics i tots els àpats. Oh, no sabia que arribaria al final. Oh, el meu dònut preferit. Oh, en Mike ha acabat el seu àpat després de 100 capes. Ens recordes? Han passat 101 anys, Mike. Gràcies per estar amb mi. És el torn d'un nou dolç. Què són aquests botons? Això sembla interessant. L'hauríem de prémer? Què està passant? Oh, mireu això! És una xocolatina petita!
Oh, el menjar miniatura és tan bufó! Provem-ho! Deliciós! M'encanta la xocolata! Però no hi ha res més! I si torno a prémer el botó? Enid, ara és el meu torn. Premo el botó. Uau! És xocolata, però sens dubte és més gran, traient l'embolcall. I he de tallar la xocolata a trossos petits. Faig servir el ganivet per això. Així està millor. Saps què? Se m'ha acudit una idea. Puc fer el meu propi taüt petit. Serà de xocolata. Mireu que bufó que és. I ara el vull provar. A veure... Oh! Uau! Això és deliciós. M'agradaria tenir un taüt així per a mi. Mike, és el teu torn. El que tu diguis, Wednesday. Bé, no veig res. Hi ha alguna cosa que vola cap a nosaltres? Oh, no! Una rajola de xocolata gegant! Ve de l'espai! Noies, vigileu! El meteorit està caient del cel ara mateix! Oh, és superperillós! Salveu-vos! Noies, què hem de fer? Sabeu què? Hem d'agafar els assecadors de cabells i apuntar la xocolata perquè es desfaci! Els vostres assecadors no són res comparats amb el meu llançaflames. Així millor. Amagueu-vos sota el paraigua. Això és genial! Pluja de xocolata! Uau! Ja. M'encanten els xupa-xups. A mi també! Sobretot quan n'hi ha 10! Bé. Tu no en tens gaires. Sí, sens dubte. Wednesday, comença tu. Com es treu l'embolcall. He dit que te'n vagis. M'ajudes? No m'agraden aquests caramels. Mike, ho pots fer tu? Fàcil! Ben pensat, no? Ho sento, Wednesday. Cosa? Encarrega't d'aquest xupa-xups. Ben fet. Thanks. Bye-bye. Bé, és hora de provar-ho. Està prou bé. Ja he acabat. Sí, un 10 de 10. Bé, per fi em toca a mi! Aquests xupa-xups són tan dolços i he tingut una idea genial! Posar-los tots en una bosseta especial i esclafar-los! Oh, Mike, què fas? Això és algun tipus de truc nou? Iaia, he fet fideus dolços! I suco el meu xupa-xups i sap molt millor! És una passada! Uau! Que bo! Oh my God! Mola! Iaia, prova el teu! Tens raó, netet, però per quin hauria de començar? Un aspirador? Oh! Iaia, fas molta gràcia! Mira't els cabells! A la iaia no li fa cap gràcia! Et volia ajudar! Què està passant? Quina porqueria! Gràcies, netet! Aquest caramel és molt saborós! Provem tots els altres! Uau! Jo també en vull! Tu ja t'has menjat el teu. Ara li toca a la iaia gaudir d'aquests xupa-xups tan meravellosos. Oh, crec que se m'han quedat encallats a la boca.
Mike, si us plau, ajuda'm ràpid. All right. T'ho prego, si us plau. Oh! Ui! Crec que m'he passat. Això segur! Necessitaré la mandíbula. Però els caramels són molt bons. Me'ls aniré menjant d'un en un. Oh, un altre? I l'últim. Bravo, iaia. Ben fet. Yes! Genial. Un sol gra de blat de moro i ja està? Això és una broma? I la iaia en té... 7, 8, 9, 10... Oh! Bé. Això sí que és una bona ració. Mike! Has de tenir cura. I, de fet, la Wednesday és la primera. No ho entenc. Com es menja això? Espera un moment. Posem-hi una mica de foc. Oh, wow! Bé, ara ja està. He fet crispetes. Perfecte. Provem-ho. Iaia! Oh my God. No calia que fessis això. Gràcies, et toca. Bé, aquí tinc la planxa. Soc preciosa. Oh, com crema. Hora de fer crispetes. Okay. Poso els grans sobre la planxa i voilà! Ja tenim unes crispetes delicioses. Això és increïble. Iaia, com mola! Et toca, Mike. Jo també tinc una idea per fer crispetes ràpidament. De fet, tinc una màquina de crispetes especial. Ara puc fer tantes racions com vulgui. Genial! Està boníssim! What's the matter with you? Oh, no, Mike! No ho facis! Oh, és una mala idea. Aquesta màquina es trencarà segur. Increïble! Mireu quantes crispetes tenim ara! Uau! Agafeu-ne! N'hi ha per tothom! Això és xiclet? Un xiclet està bé, però 10 és molt millor. Mireu quina torre de xiclets més alta! És una bogeria! Iaia, comença. Tinc gana. Bé, jo només en tinc un. Mireu quin color rosa més bonic. M'agrada. Pots començar, Wednesday. No te l'has acabat. Ni me n'havia adonat. Bé, me'l menjaré amb molt de gust. Mireu, la iaia farà una bombolla. Ui! Oh, ja està. Primer de tot, em vull desfer de l'embolcall. I ara faré un xiclet gegant. Sembla perfecte. Però això no és tot. Mireu això. Faré fideus amb aquesta bola de xiclet, com una salsitxa de xiclet. Ho enrotllem i ja ho tenim. Uau, Mike, mira! La Wednesday ha tingut una idea boníssima. Ben fet! I, de fet, el porquet també és molt divertit. Mireu això! Bé,
És hora de menjar-me els fideus de xiclet. Perfecte. Mike, et toca. Visca! Però... Oh! Ha estat una mala idea. Ho agafaré ràpid. Bé, comencem. Em pregunto com de gran serà la meva bombolla. Això és genial! Fem-ne més! I tant que puc jugar-hi! Uau! És molt divertit! Mike, uau! Sí, tinc una idea genial! Puc fer una muntanya sencera amb aquests globus petits! Uau! Mireu això! Ui! Crec que estic volant! Ajudeu-me!